A big, big city, and it's always the same. Can never be too pretty. Tell me your name, is it out of line? If I was to be bold and say, would you be mine? Because I'm. Som a les beceroles de primària. A, B, C. Amistat, Berga, Catalunya. F, G, H. Futur, generacions, harmonia. I, J, K. Il·lusió, joc, Ken Robinson. L, M. Llibres, motivació. O, P, Q. Oportunitat, projectes, qualitat. S, T. Somni, talent. X, Y, Z. Coordenades cartesianes. Badruna, nom que deixa petjada. La teva estrella, allò pel que serveixes. Esforça't en la teva tasca. Com si de cada detall que penses, de cada mot que dius, de cada cop del teu martell, en depengués la salvació de la humanitat. El món s'arreglaria bé tot sol, només que tothom fes el deure amb amor cada dia a casa seva.
Celebrar 150 anys no ho pot fer qualsevol. I quin és el secret, es pregunta tothom. És la dedicació, l'exigència, l'autocontrol, anar sempre endavant i donar resposta a tot. És el treball en equip? No serà la humilitat? Sense protagonistes ni cap divinitat. Celebrar 150 anys no ho pot fer qualsevol. I quin és el secret, es pregunta tothom. Fer-ho tot per amor i res per força. Un lema que ens hem fet ben nostre. Estimar el nostre ofici, vigilar cada detall, com cantava en un poema Joan Maragall. Tot està per fer, podem aixecar el vol, tot és possible, escrivia Martí i Pol. L'Elvira, l'Estela, en Jaume, en Lluís, la Laia, la Teresa, en Roger i en Genís. Mainada que duen el Vedruna al cor, n'hi ha que van amb martell, d'altres amb ordinador. Uns ara són metges, periodistes, mecànics o pintors. D'altres són fusters, lampistes, músics o escriptors. Celebrar 150 anys. No ho pot fer qualsevol. I quin és el secret? Es pregunta tothom. La passió, la dedicació, l'atreviment, la curiositat i estimar la feina és la nostra credibilitat. Són les ganes, treballar fort i, com feia Santa Joaquima, mirar sobretot amb el cor. No ens hem de reinventar, hem de seguir sent qui som, fer les coses com sempre, que no ens venci la son. Celebrar 150 anys no ho pot fer qualsevol. I quin és el secret, es pregunta tothom. Si fem les coses com nosaltres sabem, hi haurà res impossible que no aconseguirem. I el que facin els altres, tant se val. La feina ben feta no té fronteres ni té rival. Country in your home car.
Al Vedruna hi he passat gran part de la meva infància i he après a parlar, a llegir, a sumar i a escriure, i també a conviure amb una gran comunitat. Puc dir que el Vedruna m'ha vist créixer. Puc dir que el Vedruna m'ha fet gran. Escola inclusiva, aprenentatge cooperatiu, noves tecnologies, treball per projectes, i què som? Professors! Millor, eh? Vols bé? I tant, sí. He vist molta més llarga. Ah. Persona. Qualitats. Llibertat. Acollida. Dedicació, esforç. Fruit. Oportunitats. Oportunitats.